Com diu en Josep Portella, que és autor d'aquest llibre d'exilis, diccionari biogràfic de l'exili menorquí, com diu ell mateix a la presentació en el text introductori del llibre, darrere aquesta edició hi ha 7 anys de recerca i de feina. Allò que va començar, diu ell, com un treball fet amb estones, en temps lliure, s'ha convertit, el resultat ho avala, en un memorial que fa justícia. Jo crec que la feina d'en Pep Portella aconsegueix un valor altíssim a l'esforç, aconsegueix donar un valor altíssim a l'esforç de tothom que intenta, passa a passa i molt tard, recuperar la memòria històrica dels vençuts de la Guerra Civil i de la dictadura franquista. Jo fins llavors no tractava aquest tema de guerra, postguerra. La meva feina historiogràfica era més de final de segles, història d'entre segles i l'anarquisme a Menorca, que era un poc el tema que m'interessava. I a partir d'en Liberto Callejas vaig descobrir altres exiliats coneguts, importants, i a mesura que feia biografies que han sortit publicades també me'n donava un compte una mica de la injustícia de posar el focus d'atenció en aquests 15 o 20 personatges importants que han deixat un rastre històric i no posar-lo en aquells altres que van partir com ells i que s'han anat oblidant i que s'han anat ignorant amb el pas del temps. Per això vaig creure necessari posar en marxa aquest treball, que l'he fet en paral·lel en els altres, perquè un no havia de desfer l'altre, però he de dir també que quan el vaig començar pensava que faria 100 biografies, que trobaria 100 personatges, quan van arribar als 200 i 300 i 400 i en el final són 950. Jo estic molt content de les institucions que han fet possible una edició bona, que també tindrà un preu assequible en el lector, perquè